És un cowboy. D'aquí. Per muntanyes, per prada. Ahí el tema, ahí el tema. Des de l'alba fins de nit. Per les prades. Jo i el meu cavall fem ruta. Pobre i sou cowboy. Camí. Pobre cowboy. És un cowboy. ¿Qué pasa, tío? Has de fer un llarg un llarg Eso, calla ahí. Iván.